Molt bé, companys. Hem de començar a governar. Aquest és un moment únic. Per fi, el poble ha arribat a l'Ajuntament. Som aquí per acabar amb la vella política. Esteu preparats? Sí! Bé, a les 12 haurem de fer una aturada per esmorzar. Hem de ser curosos amb els drets dels treballadors. Heu portat tots l'entrepà? Sí! Molt bé, doncs, a complir amb el mandat de la gent. En primer lloc, baixarem el sou dels regidors. Ué! Prohibirem les corbates. Ué! Tornarem a municipalitzar l'aigua. Ué! Abaratirem el transport públic. Ué! I no sé com ho pagarem, tot això. Ué! Ens oposarem al museu de Woody Allen, aquest senyor des de Match Point que no ha tornat a fer res de bo. Sí, molt millor fer un centre cívic comunitari. Bé, jo havia pensat fer el museu, però dedicar-lo a Pilar Bardem. Recuperarem el Port Vell pels ciutadans. Sí! Revisarem tots els contractes i fotrem canya al sector turístic, d'acord? Sí! Molt bé, molt bé. Així m'agrada. Seguiu-me, perquè junts ho canviarem tot. Sí! Hola, venim a canviar-ho tot. Perfecte. Vots a favor, 11. Vots en contra, 30. Ho sento, un altre dia serà. No passa res. Demà ho tornem a intentar. Ué.